Barcelona i el Pirineu han fet avui un pas més en la preparació de la candidatura olímpica del 2022. La comissió directiva de la candidatura ha aprovat de forma unànime el pla director, que planifica la tasca a desenvolupar per a la preparació de la candidatura fins al 2013, data en què el COE escollirà entre les dues ciutats aspirants, Barcelona i Saragossa. Aquesta és una candidatura que va avançant paulatinament. Hi ha molts fronts a treballar i molts temes a treballar. Jo crec que està ben organitzat, està ben definides les fases. En aquest sentit, el que s'ha expressat és un suport unànim des del punt de vista institucional i també de tot el món esportiu de Catalunya. Després de dividir la feina en 7 àrees de treball, es començarà a elaborar el projecte tècnic, el qual s'hi definirà ja la viabilitat de la candidatura. Barcelona i Catalunya i el seu esport, la seva societat civil i el seu empresariat té asos a les mànegues per intentar fer una bona relació i intentar doncs, convèncer de que Barcelona és la proposta que pot representar més bé el Comitè Olímpic Espanyol en una contesta internacional. Tant els representants institucionals com els del món de l'esport han donat el seu suport a aquest pla, que s'aprova amb la voluntat d'aglutinar totes les sensibilitats. Amb l'aportació de més gent de l'esport que ha entrat a aquesta comissió directiva, crec que és un àmbit que dona molta confiança i que dona molta comoditat de treball i fa aspirar a un projecte molt positiu que el pla director doncs, ens ha donat un marc de referència que ens marca el camí doncs, molt, molt correcte. A partir del 2 de novembre, la ciutadania podrà conèixer encara més coses sobre l'elaboració de la candidatura gràcies a la pàgina web que es posarà en marxa.